més de 32.300 persones ateses per Càritas a Terrassa el 2013 i 70.000 a tota la diòcesi. Aquestes xifres representen un increment del 12,3% respecte a l'any anterior. D'ençà de l'esclat de la crisi, el 2009, l'acció social de l'Església Catòlica ha ajudat prop de 300.000 persones, gràcies a 2.000 voluntaris i professionals repartits en 127 punts d'atenció. Són les colpidores dades que s'han donat a conèixer en la presentació de Càritas Diocesana de Terrassa, i és que gairebé 14 anys després de la creació de la diòcesi, el passat gener es va completar l'estructura diocesana de Càritas, que inclou els dos vallesos, 1,2 milions d'habitants. Els serveis centrals i la coordinació s'han ubicat a Sabadell. Però darrere d'aquestes dades hi ha milers de persones i famílies en situació de pobresa i d'exclusió social. I malgrat les notícies més esperançadores del govern, la realitat que nosaltres veiem i vivim no corrobora aquestes previsions. El 58,8% dels usuaris són famílies amb fills que estan a l'atur i ja han esgotat totes les prestacions o que tenen uns ingressos molt baixos i no poden fer front a les despeses. Per això, la partida destinada a ajudes directes a les famílies s'ha incrementat exponencialment en els darrers anys. Passant el 2009 de 294.000 euros, el 2013 681.000 euros. Càritas no parla de cronificació de la pobresa, creu que aquest concepte ha quedat obsolet. Afirma que la pobresa creix i s'intensifica i la bretxa entre pobres i rics és cada vegada més gran. I necessitem un nou plantejament que posi les persones al centre i que posi l'economia al servei de les persones, no a l'inrevés. Càritas té en marxa una nova campanya anomenada Una Bona Nova per cercar el suport de la ciutadania, empreses i administracions i continuar ajudant a les persones que ho necessiten. Els bombers de la Generalitat han hagut d'actuar aquesta passada matinada a Terrassa per apagar 7 incendis de contenidors que han causat danys materials i dues persones ferides lleus. El primer dels incendis s'ha declarat quan passaven pocs minuts de 2:45 de la matinada i quan s'han cremat dos contenidors situats al carrer Girona, al barri de Sant Pere Nord. El foc ha afectat la part de davant d'un turisme. Posteriorment, i al carrer Historiador Cardús, cap a 3:45 de la matinada, dos contenidors més han resultat afectats per un altre incendi. Les flames han malmès també part de la façana d'un edifici i les finestres d'un dels habitatges. Precisament en aquest incendi, dues persones que estaven a l'interior d'un dels pisos han resultat intoxicades per fum de forma lleu. Han hagut de ser traslladades a l'Hospital de Terrassa, on han estat donades d'alta més tard. Tres focs més han cremat altres contenidors situats al carrer Manresa, cantonada amb Provença, carrer Provença, xamfrà amb Historiador Cardús i carrer Provença amb carrer del Pintor Borrassà. D'altra banda, els bombers també han hagut d'actuar a 6:45 del matí d'aquest dijous en el foc que ha afectat un vehicle aparcat al carrer Joaquim Costa. Les flames i el fum han malmès de forma lleu part de la façana d'un habitatge. A partir d'aquest dijous i durant 3 mesos, els vehicles que circulen per la carretera de Terrassa a Talamanca s'hauran de desviar. I és que la carretera estarà tallada al trànsit en els dos sentits, entre el carrer del Turó de les Roques Blanques i la rotonda de Can Candi. El tall es deu a les obres d'urbanització iniciades el passat 7 de gener en aquesta via. Durant el temps que durarà el tancament, els vehicles disposaran de rutes alternatives senyalitzades dins del municipi de Matadepera. Aquesta paralització de la circulació permetrà crear una nova rotonda situada a la cruïlla amb el carrer de Joan Camps i crear-ne de noves pels diferents serveis que hi ha a banda i banda de carretera. També es crearan noves voreres. Els treballs de millora permetran incrementar la seguretat de la calçada, alhora que s'obtindrà una millor integració de la via dins l'entramat urbà. Les obres, a càrrec de la Diputació de Barcelona, les realitza l'empresa Copcisa i es preveu que finalitzin a finals de juliol. Els responsables tècnics afirmen que el ritme dels treballs és, per ara, el previst. El cost de les obres és de 800.000 euros.
El Terrassa Futbol Club no renuncia al play-off d'ascens. Aquest dimecres ha guanyat 0-2 al Sant Boià i puja un lloc a la classificació, tot i que la victòria no li ha servit per reduir les distàncies amb el quart. L'Escó també ha derrotat el líder, la Muntanyesa, i la diferència entre tots dos equips continua sent de 5 punts. Un partit el disputat al municipal de Joan Baptista Milà, que no se l'ha volgut perdre el president del club terrassenc, Jesús Fernández. L'efectivitat dels de Miqui Carrillo en la primera meitat ha estat clau pel triomf. Els de Sant Boi han disposat d'ocasions per batre Ortega, però el porter del Terrassa ha estat molt encertat en les seves intervencions. En canvi, en dues accions puntuals, l'equip agarenc ha encarrilat la victòria. En el minut 34 ha arribat al 0-1. Javi González, sortint des de la seva pròpia àrea, ha iniciat un ràpid contracop. El defensa ha assistit a Gallar, que ha combinat amb Isaac Maldonado, i aquest, després d'entrar dins l'àrea rival, ha tornat la pilota a Gallar, que amb un potent xut ha batut Hugo. La sentència ha arribat en l'últim minut de la primera meitat. Héctor i Marc Vilajosana, dues de les novetats en l'11 titular respecte a l'últim partit, han fabricat el 0-2, que ha acabat transformant el migcampista del Terrassa. A la represa, els agarencs han controlat el partit i només el Sant Boià ha portat perill en el tram final, amb un xut desviat d'Eloi i un altre de Pedro Bilbao, que s'ha estavellat al pal. Carrillo confia encara en les possibilitats del seu equip. Tot pot passar, no? I el diumenge és una jornada molt interessant, que els 6 de dalt, 7 de nosaltres, juguen entre ells. Hi ha un Rubí que avui s'ha ficat a pomada, que penso que el marcador, tothom en deia que és dolent, jo penso que és bo. Guanya el Rubí, perquè el diumenge amb l'Escó pot entrar al play-off el Rubí. I això ens dona que el partit serà més competit, hi ha un Palamós també ficat contra Europa i hi ha una Muntanyesa Cornellà. Sempre que el Terrassa guanyi el seu partit a Gavà, que no serà gens fàcil, que és el més important. No podem mirar al costat, sinó fer la feina. Diumenge el Gavà, un equip immers en la lluita pel descens, visitarà l'Olímpic. La ruta del carrilet entre els municipis d'Olot i Sant Feliu de Guíxols, coneguda també com a Via Verda Pirineu-Costa Brava, serà un any més l'escenari d'una de les dues curses de la quarta edició de la Trail Walker Espanya. Serà aquest proper cap de setmana. L'altra competició tindrà lloc a Madrid el 5 i 6 de juliol. Dissabte a les 10 del matí es donarà el tret de sortida des de la capital de la Garrotxa als 1.500 participants repartits en més de 350 equips. Cadascun d'ells, format per 4 corredors i dues persones més que integraran l'equip de suport, han hagut d'aconseguir un mínim de 1.500 euros a través de donatius per fer la inscripció. Hi ha prevista una bona representació de corredors agarencs en aquesta cursa solidària de 100 km organitzada per Intermón Oxfam. Terrassa estarà representada pels Pantaurells, l'Escola Pia i Zancades Canyeres, tot i que la comarca també serà present amb els actuals campions, Critter Software, entre d'altres. La Trail Walker, tant la versió gironina com la resta que es fan al món, té com a objectiu lluitar contra la pobresa a través de 400 projectes de cooperació, acció humanitària, comerç just i sensibilització en 40 països. Entre les dues curses que es fan a l'Estat ja s'han recaptat prop de 747.000 euros. El cicle Sons Clàssics inicia divendres la seva 6a edició. Serà a la parròquia de la Mare de Déu de Montserrat amb un recital líric a càrrec de solistes de l'Associació Amics de l'Òpera i la Sarsuela. Fins al mes de juny s'oferiran 8 concerts en 8 llocs diferents d'arreu de la ciutat, principalment en equipaments municipals, museus i centres cívics. I és que precisament l'objectiu d'aquesta descentralització és acostar la música clàssica als barris. La cultura el que ha de fer és mostrar-se i demostrar-se. Mostrar-se en el sentit de ser-hi i que tingui l'accessibilitat fàcil i demostrar-se en el sentit de dir això és el que et mostraré després. I si d'alguna manera a través d'aquests cicles el que fem és apropar encara més la cultura a les persones, doncs el que estem engrandint també aquell estàndard per l'afició a la música, a la cultura, des del seu àmbit més universal. Al maig, un trio de cordes al Centre Cívic a Valí Estranger, l'ensemble Concertanti Barcelona, el Maria Aurelia Campmany, el duo de música medieval Efren López i Míriam Encinas a la Seu d'Ègara i un concert de cinema al President Macià. També la banda de Terrassa participarà en un concert al Parc de Sant Jordi i alumnes del Conservatori oferiran música antiga tradicional a la Casa Alegre. El punt final al cicle Sons Clàssics el posaran la violinista Adriana Alcaide i la violoncel·lista Francesc Barlet amb el concert El cel a la terra amb 4 cordes,
serà el 6 de juny al Casal Segle XX. Castellers i Minyons de Terrassa completen una bona jornada castellera de Sant Jordi aconseguint tots els castells de 7 i de 8 que s'han proposat. Els castellers han obert plaça amb un segur 4 de 7 amb agulla, una construcció esbelta que ha pujat lenta però neta i que han descarregat sense dificultat. Els Minyons han arrencat amb una torre de 8, un castell que ha tremolat una mica en el moment de muntar-lo, però que després d'un bon treball del tronc han aconseguit descarregar sense cap més problema. En el segon torn, els castellers han optat per un 5 de 7, un castell que, com la resta de l'actuació, els Blau Turquesa han fet amb seguretat i sense presses. Per la seva banda, els Minyons han aconseguit un celebrat 4 de 8 amb agulla, el primer que realitza la colla aquesta temporada. La tercera ronda s'ha completat amb un 4 de 7 dels castellers, una mica lent en la seva execució, però igual de segur que la resta dels castells que han fet. Els Minyons han fet sense cap mena de problema un espectacular 5 de 8. Els castellers han tancat l'actuació de Sant Jordi amb un vano de 5, mentre que els Minyons, animats per la seva més que correcta actuació, han llançat un pilar de 6. Els Malva han sorprès tota la plaça amb l'execució de 9 pilars de 4 simultanis, amb els quals han tancat la tradicional jornada castellera de Sant Jordi a la plaça Vella.